vale. Va, un altre. Al revés, eh? Al revés. Ala. S'ha tallat com una sorella. Què del revés? Tota l'esquena. No te facin trampa. 1, 2, 3. Navegant solitari, mariner sense por. No he tingut calendari, ni un rellotge sóc jo, que no tinc segons i que allargo les hores. No ha sortit encara, eh? Què ha passat? Heu canviat alguna cosa? T'estimo que m'ajudes, Això que gira a poc a poc. meva adreça sou tu i el vent. Va d'aquesta tempesta, va que ja no puc més, seguint una estrella, potser vaig perdre el cel i vaig perdre el seny. Dóna'm força per cridar, que no som d'aquí, tampoc som d'allà, la meva terra és el mar. Dóna'm força per cridar, que jo soc de mi, no soc de ningú i sempre així serà. Vaig néixer sense fronteres, no crec que en les possessions, doncs penso que hi ha massa coses que ens separen.